però no de coreografia. Pilar Ribes, què tal? Bona tarda. Bona tarda. La nostra sexòloga, que a més aquesta tarda s'ho ha passat allò més bé. Clar, veient Entres aquí. més tard que mai al programa, però tu has passat més bé fora que dintre. Clar, allí, que si bé muntem la consulta els pets i jo, allò de, vinga, va. Què preguntaven? Ells sempre aprofiten allò de, tinc un amic que... Ah, molt Però bé, bueno, molt bé. no, crec. Ha estat bé. Si ho arribo a saber, porto el CD perquè me el firmessin. Molt M'has bé. avisat, Mariví. No, perquè ha estat una cosa així sorpreseta. No, Ai, sí. als nois de l'IES tampoc els havia dit. Val, Vull dir, no, perquè estat bé, així també estat bé. s'han trobat aquí tots amb... Molt bé. Una tarda molt jove i molt moguda, ja ho veig. Perfecte. Bé, Pilar, avui el que farem centrar-nos, si fa 15 dies la darrera visita de la Pilar Ribes va ser per centrar-nos en la problemàtica de, sobretot, aquestes preguntes que habitualment es fan en consulta en versió femenina, avui farem la masculina. Correcte. Que pregunten moltes coses els senyors, o què? Sí, jo tinc molts senyors en consulta, vull dir, penso que els senyors, quan busquen un terapeuta, prefereixen una dona perquè s'hi senten més còmodes, no? Ah, sí? Sí, ells m'ho diuen, Jo els hi pregunto, vols un company, vols una companya? I diuen, no, jo ja estic bé amb vosaltres, perquè sí, és com una miqueta que tens l'altra versió, no? Si et compares amb un altre home, ells se senten comparats, a vegades, quan li pregunten a un home. Sembla que l'altre, el terapeuta, no té cap problema i tu vas allí a explicar les teves ruïnes, no? Doncs prefereixen una dona, sempre els donem un toc així de, no passa res. No? Què és el que t'acostumen a preguntar, Pilar? Bueno, més que preguntar, arriben i diuen la frase del milió. La vols sentir? Quina és la frase del milió? És, se m'ha mort. Ah, que això te diuen? És, se m'ha mort. I a més és molt graciós perquè arriben, te donen la mà, primer te la donen molla com si fos un peix i després te diuen, se m'ha mort. No? I bueno, és molt graciós. Jo sempre procuro no riure'm amb ells mai a la vida perquè penso que és una cosa greu i molt... Però el que sí que fem és, au, vinga, va, home, el que passa que, clar, estàs tan expectant i tan a la guait, doncs que la pobra la tens assustada, no? Llavors és un tema d'intentar aplacar una mica els ànims. Pensa que les dues patologies estrella són la disfunció erèctil i l'eyaculació precoç, però con creces, vull dir, mira, te diré, les últimes estadístiques que tinc, disfunció erèctil, el 45% de les consultes que tenim els sexòlegs actualment en consulta. Què seria la disfunció erèctil? La disfunció erèctil seria que o per iniciar o per mantenir no podem aguantar el tendrete en peu. El que es coneix com a gatillazo? Bueno, un gatillazo seria una disfunció erèctil secundària a haver-la pogut muntar. És a dir, tu pots muntar la tenda de campanya, però si la cosa se'n va en orris, doncs, bueno, al final te quedes igual, no? El tema és tant que a vegades no pots muntar ni la tenda de campanya. Vull dir, ni que te compres una 2 seconds. Res, no funciona allò. I hi fiques moltes ganes i no hi ha manera. Clar, això et desespera qualsevol, I per què passa aquestes coses, Pilar? Pot haver-hi un trauma, un estrès? Pot haver-hi moltes coses, però en el 75 i entre el 95% de les vegades és d'origen psicològic. És a dir, són gent que s'estressen de tal manera que fan la teoria de l'autocompliment. A veure si ara jo m'hi ficaré i resultarà que no podré mantenir la cosa en peu. I efectivament, clar, teoria d'autocompliment. Doncs com que estem pendents, tot el rato estem allí mirant, controlant, la cosa se'n va en orris. Pilar, i això pot passar a qualsevol edat o hi ha una edat que la cosa ja comença a decaure? Clar, com més jovet passi, més te preocupes, perquè penses, tinc 20 anys, estic canyon, he fet un armari ropero que fa el gimnàs, o sigui, tots els músculs funcionen i resulta que l'entrada de sang la cosa no va bé. Xiquets, llavors els has d'explicar quina és la fisiologia de l'erecció, els has d'explicar per què fan conductes anticipatoris, els has d'explicar una mica, fer una mica de cultureta, traure els embussos que un pugui tindre a nivell d'educació, traure mites, fer neteja de tot. I dir, senyors, això que a vostè li passa al 45% de la gent que se senta en aquesta cadira igual que vostè. Això ajuda molt, mal de mucho, consuelo de tontos, però va molt bé, perquè clar, ells com que no ho diuen mai en cap lloc, o sigui, tu te pots fer un cop d'un arxivador a la ungla del peu i dius, ai, té quin blau que porto, però si pegues un gatillazo no li has de dir, aquesta nit he pegat un gatillazo que he quedat distret, la dona m'ha pegat una bronca. Què no ho fas? Doncs una miqueta va per aquí, no? El tema està... Exagerada que ets, Pilar. No, home, t'ho faig una mica gràfic, però vull dir, no van... És com l'acudit aquell, no? Diu, ¿cuántos has echado esta noche, no? I fas així i dius, 6, diu, no, un i a poc. Vull dir que a vegades depèn de lo que vulguis dir. És acudit de sexòloga aquest. Bueno, aquest és facilón. Però vull dir que el tema està aquí, que hem d'intentar que aquest senyor que se quedi tranquil·let i ja està. Després, jo sempre els hi faig una tècnica que és molt graciosa i te la vaig explicar i l'anem a compartir amb tot Lleida. Ells es creuen que la cosa està morta, és a dir, la cosa no vive, no li arriba la sang i potser es pensaran que algun dia els hi caurà trossos. No. Jo els dic, tu quan no estiguis pendent, quan el teu sistema cortical de l'alerta no hi és, quan és? Quan estàs dormint, és a dir, quan tu dorms, tu no estàs a la guait. Què passa?
els dic, agafa una tira de segells, dels més baratos possibles, no t'agafis segells de gaires euros. Fas una tireta com si fos una pulsereta, agafes, lo mulles i pam, i t'ho fiques, com si fos una rosca, de la mateixa mesura, que no balli molt. Què passarà? Que durant la nit tindran una erecció espontània i a l'endemà al matí trobarem el trosset trencat. Vols que t'expliqui l'anècdota? Més d'un m'ha portat la tira de segells trencadeta a la consulta. Dius, ole el regalito, però tampoc feia falta. Però bueno, és graciós el tema. Vull dir, una cosa tan senzilla que ells agafin seguretat de que la cosa els hi funciona, és important per ells. El que passa és que no són conscients. Clar, no són conscients, no? Tu estàs dormint. Com a molt al matí te pots despertar amb una erecció mañanera, t'animes molt, però després durant el dia ja nunca más vive. Pilar, i això té solució ràpida o és un d'aquells problemes que és difícil? No, és bastant fàcil, Vull dir, és una teràpia molt agraïda. Jo sempre ho dic, que quan arriba un senyor amb aquest quadre, penso, vinga, va, ànimo i al toro, perquè la veritat és que me'l vol bé. Però el que sí que tenim que tindre en compte els terapeutes és quin fondo ansiós té aquella persona. Perquè si aquella persona creu i perjura i està convençut que allò no funcionarà, tardarem més en arribar-hi, però hi arribarem. Sempre hem d'haver descartat problemes neurològics, problemes de tabaquisme, problemes d'alcoholisme, altres problemes que també entortolliguen i dificulten l'erecció. O sigui, que jugues molt en l'autoestima també a l'hora de potenciar una altra vegada aquesta alegria. Moltíssim, i que la parella estigui assabentada, perquè clar, si a un senyor li passa això i la parella carrega tintes i només li diu és que no serveixes ni per això, què farem? Agreujarem el problema i agreujarem un problema. Però si una parella te diu això, Pilar, sort que tu a la consulta també fas teràpia de parella, perquè hauria de fer doblete, Bueno, arribem bastant barallats a vegades, vull dir, ells arriben molt estabornits perquè pensen que sóc un home molt vàlid en 1000 àrees de la meva vida i en aquesta no hi ha manera. Això pel que fa als senyors amb eyaculació, amb disfunció erèctil. L'eyaculació precoç, doncs clar, és un home que no té consciència de en quin moment comença l'erotisme i el controlar aquesta sensació. Què passa? Que es quedarà la sensació de jo soc veleta al viento, és a dir, quan el meu cos vol... La reina de les metàfores, Clar. I llavors aquesta gent se desesperen molt, perquè diuen jo m'ho vull passar bé, però és que el fet d'ejacular es converteix en un fet desagradable. I clar, moltes dones, què fan també? Carreguen contra aquests homes dient, au, ja està, tu ja has acabat, i a mi, perquè l'error està en que una cosa és ejacular i l'altra cosa és plantar la relació entre la parella. Un senyor pot haver ejaculat molt precoçment, però ell té unes mans i té un cos per a aquella dona poder-li donar plaer, per poder jugar, per poder tindre vincle. Llavors, clar, els has d'ensenyar això, els has d'explicar que l'eyaculació precoç s'ha de gravar en la memòria quin és el punt sense retorn, és a dir, en quin moment el meu cos diu, i a partir d'aquí no puc tornar enrere, i tirem endavant. Són els dos grans trets. Això li passa a un 30%, 32% actualment. Clar, l'eyaculació precoç dona la sensació també que sigui persones molt joves o que tinguin alguna mena de problema. Clar, passa més aviat en gent més jove, la disfunció erèctil, però els hi passa fins que aprenen a quin és el punt sense retorn. Però pot ser-hi que un home, per una situació estressant, tot havia anat bé fins a cert moment i un dia una situació crítica fa que, pum, se li escapi de les mans. La por de que es repeteixi fa que se repeteixi, s'agreugi i al final acabi allò com el pito al sereno. I és un problema. I és un problema. Quan arriben a teràpia, la cosa també... Ja quan arriben a un professional ja han degut passar infinitats de pàgines d'internet i infinitat de llibres... Et venen amb dossiers baixats d'internet i tal, i bueno, és acollonant el tema. Però bueno, és qüestió de dir-los, bueno, doncs no ens hem sortit així, doncs fem-ho ara així, que vingui la parella... I, bueno, a poquet ens anem sortint. Pilar, i quan marxen de la consulta, després que ja els hi dones l'alta? Bueno, de fet se la donen ells mateixos. És un plaer. Jo penso que la meva professió és molt bonica, perquè jo no tracto amb gent malalta, sinó tracto amb gent molt normal, que és una cosa molt íntima, que no tenen opció a parlar amb gaire gent, i t'ho comparteixen. És un regal que et fan, no? I marxen tan contents, que penso que és el més bonic del món, no? Aquesta és la sort, igual que nosaltres aquí, que quan acabem el cafeïna ens dona la sensació de dir ai, sort que ara acabem perquè ja queda menys per començar demà el programa. Correcte, i ara podem anar a fer un cafè. Doncs vinga, aprofitem. Gràcies, Pilar. A tu. Nosaltres el que fem és posar el punt i final amb un amplíssim cafeïna, amb una infinitat de gent que avui ha passat, perquè hem tingut des de 3 quarts, més o menys, de 5 de la tarda, a diferents persones que ens han vingut a explicar coses interessants i avui, doncs, evidentment, estem de luxe, ens han vingut els pets, han pogut compartir amb els nois i les noies de l'IE Ronda, amb la
Pilar Ribes, i com sempre és un plaer que tu des de casa ens estiguis mirant. Demà, si t'ha agradat, ja ho saps, tenim una cita a partir de 3:15 de la tarda. Adéu-siau.